no va decidir res i semblava que la segona tampoc, fins que va arribar el moment clau de la final. Jeffer Rovira feia entrar Maria Anglada quan quedaven poc menys de 2 minuts per marxar als penals, una decisió que va donar la 6a Copa d'Europa al Voltregà. Anglada, de només 17 anys, va aprofitar una pilota morta a l'interior de l'àrea per fer el 2-1 i donar el triomf a l'equip femení amb més Copes d'Europa del continent.